El president José Montilla signa amb els agents socials 30 compromisos per fer front a la crisi. Els objectius del pla, que preveu una inversió de 6.000 milions d'euros, són reactivar l'economia catalana i crear ocupació. El cap del govern ha agraït als agents socials la tenacitat, el treball i la valentia per fer realitat el que és el millor full de ruta per al 2010. Avui, podem felicitar-nos per aquesta signatura que permet tancar l'any amb una part important dels deures fets per part del govern, dels sindicats i de les organitzacions patronals. Crec que és un bon auguri que mostra la força del país i que és, penso, el millor missatge que podem transmetre a la ciutadania per l'any 2010. L'acord l'ha signat el president Montilla juntament amb les principals organitzacions empresarials i patronals catalanes, la UGT, PIMEC, Comissions Obreres i Foment del Treball. Jo crec que aquest acord és el primer acord que signem que realment conté qüestions pròpies de Catalunya. Unes ja estan en marxa i d'altres s'hi posaran aviat. De totes, jo destacaria, sense desmereixer les altres mesures, les següents. Els 13 milions destinats a l'ajut pels autònoms i al foment de l'ocupació. Entenem que aquest és un acord important. La situació de crisi econòmica i els problemes que està originant, tant en el conjunt de l'economia com en les persones en concret, feia necessari que desenvolupéssim al màxim les capacitats d'autogovern que Catalunya té, que l'Estatut d'Autonomia ens dona, i crec que era el primer repte, posar al servei de les persones, al servei de la societat, les capacitats d'autogovern que té Catalunya. Per tant, el component social que hi ha en aquests 30 compromisos, nosaltres el compartim i el compartim plenament. Entre les mesures destaquen la inversió de més de 100 milions d'euros en els plans d'ocupació local, les ajudes per als autònoms en situació d'atur i la unificació de les polítiques de formació professional.